Hola, sóc en Jordi Martínez, sóc actor i pallasso. I per què hem de votar a la CUP avui? Doncs perquè el moment històric en el que estem vivint penso que són els únics que estan disposats a desobeir, són els únics que estan disposats a arribar fins al final en aquest procés independentista per una república catalana feta pels treballadors. Són els que porten la política des del carrer fins als despatxos i no al revés, no des dels despatxos fins al carrer, perquè són conseqüents amb tot el que defensen i tot el que diuen. Per la seva honradesa, em sembla que val la pena que ens arrisquem tots, que no ens rendim i que lluitem millor.